Hola, bon dia. A continuació parlarem del pendent d'una recta, quina és la seva definició i com podem obtindre este pendent. Perquè resulta una cosa que en principi no és difícil, però per a explicar no és tan senzill, per tant, pareu molta atenció. Com ja vam comentar l'últim dia, en una equació d'aquest tipus és una recta que passa per l'origen i en aquest cas el coeficient que multiplicava a la x l'anomenaven el pendent de la recta. En aquest cas és 2, si fora este el cas seria el pendent d'un mig. I en general el pendent és allò que multiplica a la x en aquest tipus d'equacions. Molt bé, i què passava quan el pendent era gran? Doncs que el creixement era més ràpid, estava la recta més inclinada. I si el pendent era menor, la recta estava menys inclinada. El creixement era més lent. Doncs molt bé, si vos fixeu, jo puc trobar ràpidament, en aquest cas, el pendent de la recta. I esta recta, ja vos dic que és precisament i igual a 2x. I per què ho sé? Perquè com que passa per l'origen, ha de tindre esta forma, i igual a m per x, i per a x igual a 1 resulta que la ordenada val el doble. Fixeu-vos, per a x igual a 1, la ordenada val el doble. Per tant, puc deduir que la recta és igual a 2x. És a dir, que el pendent és igual a 2. Per tant, en general, quina és l'estratègia? Per a x igual a 1, en este tipus de rectes que passen per l'origen únicament, si us fixeu, així, la y és igual a 2, que és igual al pendent. En general, en este cas, per a x igual a 1, el pendent és igual, és exactament en aquest punt, quan x val 1, la y val el pendent. Què vol dir? Que si jo me fixe en esta recta, quan la x val 1, esta altura, el que esta mesura és precisament el pendent d'esta recta, que és igual a 2. Però este triangle que es forma així, que té base 1, perquè la x val 1, i l'altura precisament és igual a la meua pendent, a 2 en este cas, o a m en general, este triangle el puc dibuixar en esta altra posició també. I, bueno, és un fet, podria traslladar este triangle, i ara el que passa és que a voltes no resulta tan senzill. Mireu, en la recta verda podria fer el mateix raonament i dir, vaig a trobar el pendent de la meva recta. Quan jo me'n vaig a x igual a 1, l'altura no sé quina és. Tinc un problema. Abans de veure com es fa això, anem a repensar un poc quina és la definició del pendent d'una recta. Hem vist que quan hem avançat una unitat en l'eix de les x, l'altura o la ordenada, millor dit, de la recta és precisament el meu pendent. I este triangle el puc aprofitar, el puc dibuixar en qualsevol lloc. És a dir, este altre triangle també, en esta recta, quan avance una unitat, l'increment de les ordenades és precisament el meu pendent. Per tant, una possible definició de pendent de la recta és la variació de la y, és a dir, esta altura, quan la x augmenta una unitat. És a dir, quan jo me desplace una unitat, quina és la variació del valor de les y, és a dir, de les ordenades. Però clar, en este cas, si jo me manege una unitat i observe quin és l'increment, este increment, que seria el meu pendent, no sé quin és. Però podem fer la següent estratègia. Podem fer servir la següent estratègia. Jo, si me fixe, així, en este cas, tinc que avançar 5 unitats i llavors l'altura és de 2. És a dir, se me forma este triangle. Per a 5 unitats, quan avance 5 unitats, l'altura és de 2. Però jo el que vull saber és
quin és l'increment o la variació de les ordenades per només una unitat d'increment en les x. És a dir, jo vull trobar un triangle que siga este xicotet d'ací, que tinga una base de 1 i vull saber llavors quan val la m. Doncs molt senzill, el que he de fer, com que estos dos triangles són semblants, és a dir, és el mateix triangle però un està ampliat respecte a l'altre, és com si agarrem el mòbil i fem això d'augmentar, veritat, fer-li el zoom. Estos dos triangles són semblants. Per tant, una opció que tinc per a saber quan val este triangle xicotet és agarrar el gran i dividir-lo entre 5, és a dir, 5 entre 5 i 2 entre 5. Este triangle, té este triangle xicotet que no sabíem quan valia esta altura serà de 2 quints. És a dir, la meva pendent en esta recta és precisament 2 quints. Però fixeu-vos bé, és que és ben senzill. El que hem dit és que quan avança 5, l'altura és de 2. És a dir, l'increment de les is és de 2. Però en realitat el que vull saber és l'increment de les is per cada x que avance. Per tant, si a l'avançar 5 l'augment és de 2, el que fem és, dividim entre 5 i així sabré quin és l'increment de les is per cada unitat que avance en el sentit de les x. Ja està. En general, aquesta serà la forma de calcular el pendent. El que fem és la variació de les is partit la variació de les x, de forma que trobe la variació de la y per unitat de variació de les x, que era la nostra definició. I què ocorreix quan em trobo amb una recta d'aquest tipus? Fixeu-vos, el que jo volia fer, que no m'ha sortit molt bé, és dibuixar una recta roja paral·lela, és a dir, que té el mateix pendent, té la mateixa inclinació, creix igual de ràpid, per tant tenen el mateix pendent, però no passa per l'origen. Llavors, com podríem trobar el pendent en aquest cas? De la mateixa manera. Hauríem de trobar uns punts en el que puguem avaluar que la variació de y partit la variació de x és igual a m. Però en aquest cas no és molt senzill. Imagineu que està... És que no m'ha sortit molt bé. Jo el que volia fer era demostrar-vos que este triangle es podria dibuixar en una altra posició, perquè és el mateix, són paral·leles les rectes. De manera que si jo sé quina és la variació, en aquest cas, si este punt passara de, imagineu que este és el 1, x igual a 1, x igual a 6, imagineu, que este és x igual a 1, i este és x igual a 6. Per tant, esta base val 5 unitats, perquè he passat de 1 a 6. I este canvi d'altura va de 3 a 5, d'acord? Per tant, esta altura d'ací val 2. De nou, he dibuixat un triangle que em pot ajudar per a saber quina és la variació de les y respecte de les x. En aquest cas, també, evidentment, el pendent seria de 2 quints. Podem dibuixar d'esta manera o dir que la m, en aquest cas, també són 2 quints. Doncs ja estaria. Podem trobar d'esta manera el pendent de qualsevol recta, simplement trobant dos punts que clarament sapiguem identificar les seues coordenades i observar quina és la variació de les x, la variació de les y. I el que fem és dividir la variació de les y, en aquest cas ha sigut 2, hem passat de 3 a 5, 2 partit 5. Evidentment, si la pendent és negativa, aquest resultat ens donarà negatiu, perquè quan avancem en les x, el que passa és que les y dona un resultat negatiu, d'acord? Si jo tinc aquesta recta d'ací, imagineu, quan jo avance una unitat, si vos fixeu, quan jo avance una unitat, el que passa en les y és que la variació és negativa. Passe, en aquest cas, de valer 0 a valdre un nombre negatiu. Per tant, la variació seria negativa. Molt bé. Espero que hagi quedat clar. Si teniu algun dubte, me fiqueu algun comentari. Fins a la pròxima!